Tras varios años cerrado, el restaurante Canagadet de Esmercadal ha reabierto sus puertas para acoger las clases de la nueva Escuela de Restauración de Càritas Menorca. Es un proyecto de inserción sociolaboral, básicamente de formación, amb un sector en prou auge, que és el tema de la restauració, amb una demanda que ens havia arribat a Càritas des de ja fa més d'un any, de les dues patronals de Menorca, on falta mà d'obra qualificada en el sector. Bueno, molta gent acudeix a Càritas a la recerca de feina, no? La feina és un element bàsic per poder viure. Llavors, una de les nostres dèries és donar formació, no? En formació hi ha molt més portes que s'obren a nivell laboral. El objetivo es la reinserción laboral de personas en riesgo de exclusión social y para eso cuenta con el apoyo de la Escuela de Adultos de Menorca y del SOIP. Pues aquí la idea senzillament és això, a través d'un acord amb l'Escola d'Adults de Menorca i a través d'un finançament que ens ve a través del SOIP, es comencen un cursos en guany. Esta iniciativa ofrecerá una nueva oportunidad cada año a 24 personas mayores de 30 años en una situación de desempleo de larga duración.